Això són coses del directe. Una miqueta de paciència, no passa res. Això és com quan algú es queda en blanc. A mi no m'ha passat mai. I porto 25 anys. No sé pas què faria si em quedés en blanc. Hi ha periodistes que tenen petits tics per superar-la. Però jo no. El millor sabeu què és? Dir, ai, m'he quedat en blanc. I aleshores continuar. Com ho pot fer, això? Terrassa està de celebració. Aquest 2012 ha estat nomenada Ciutat del Bàsquet Català, coincidint amb l'arribada fa 100 anys de l'Esport de la Cistella a la nostra ciutat, la primera ciutat centenària del bàsquet català i espanyol. La història del bàsquet a Espanya marcava el seu començament l'any 1921 amb l'arribada del pare Eusebi Millan, que el va introduir al Col·legi dels Escolapis de Sant Antoni de Barcelona. Malgrat aquesta fita històrica, s'ha pogut constatar amb els dietaris escolars d'Artur Martorell, mestre de l'Escola Vallparadís de Terrassa, diverses referències al bàsquetbol i també en el diari Crònica Social. El 4 de març de 1913 es publicà la notícia «Bàsquetbol al camp de Vallparadís. D'aquí a poc, els petits alumnes de l'escola del mateix nom practicaran aquest nou esport desconegut fins avui per nosaltres». Aquestes notícies evidencien el coneixement i la pràctica del bàsquet a la ciutat de Terrassa. A l'avió, un pedagog amic d'Artur Martorell va viatjar als Estats Units l'any 1911 amb la finalitat d'aprendre els sistemes i mètodes educatius d'aquell país. Homs va descobrir a les escoles i universitats americanes la pràctica del basquetbol com a esport formatiu i a l'hora d'esbarjo i en tornar ho va explicar als seus amics, els quals no va dubtar en que podia ser una pràctica aplicable al sistema escolar català. L'arrelament definitiu del bàsquet es produeix el dia 8 de desembre del 1922, amb la celebració del primer partit de bàsquet jugat a Catalunya i Espanya, i l'any 1924 amb la creació de la Federació Catalana de Basquetbol. Agrupació Esfèric. L'any 1932 es funda el primer club de bàsquet a la ciutat amb el nom de Sagrada Família Terrassa i l'any 1973 es passa a denominar Sagrada Família Entitat Recreativa i Cultural Esfèric. La nova pista de joc es posa a punt el 1944 i el dia 19 de juliol del 1966 es va inaugurar l'actual pavelló del carrer Faraday amb la disputa de les finals de la Copa del Generalísimo. La temporada 1987-1988, el primer equip de l'entitat va disputar a Cadis la fase d'ascens a la Primera Nacional, objectiu que no va poder assolir. Des de l'any 1992, el club organitza el torneig de bàsquet Ciutat de Terrassa cadet masculí amb la participació d'equips masculins dels clubs més importants del bàsquet estatal. En l'actualitat, la secció de bàsquet compta amb 16 equips masculins, està presidida per en Jordi Vilavella i la direcció tècnica està a càrrec d'en Fede Mallofré. Club de bàsquet Sant Pere. L'any 1945, els joves d'Acció Catòlica del Centre Parroquial de Sant Pere van fundar el primer equip amb el nom Jóvenes de Acción Católica Española. Van jugar en un pati de terra fins que l'any 1953 passa a ser de ciment i el 10 de juny del 1989 va tenir lloc la inauguració de l'actual pavelló. La temporada 1955-56, el primer equip va jugar a la fase d'ascens a la Primera Divisió Nacional, objectiu que no va assolir. El seu primer equip femení neix l'any 1966 i va ser l'embrió del bàsquet femení a Terrassa. L'any 1979 desapareix l'activitat basquetbolística i reneix la temporada 1982-83, amb la creació d'un equip sènior i 7 equips de categories inferiors. Actualment, el Club de Bàsquet Sant Pere compta amb 12 equips masculins, està presidit per Enric Corbera i la direcció tècnica està a càrrec de Xavi Camacho. Club Natació Terrassa. El dia 11 de setembre del 1978 es va fundar el Club de Bàsquet Femení Terrassa com a conseqüència de la desaparició de la secció de bàsquet femení del Casal de Sant Pere. La temporada 1981-82, amb la integració de les seccions de bàsquet masculí i femení del desaparegut Club Agut, es va canviar el nom pel de Terrassa Bàsquet Club i va passar a tenir equips masculins i femenins. El dia 9 de setembre del 1989, l'equip sènior femení va inaugurar el pavelló de Can Jofresa amb un partit amistós contra l'Esparta de Praga.
Al setembre del 1992, després dels Jocs Olímpics de Barcelona, el club es va integrar com a secció esportiva dins l'estructura del Club Natació Terrassa. Actualment, la secció de bàsquet del Club Natació Terrassa organitza un important torneig de Reis, compta amb 28 equips masculins i femenins i està presidida per Antoni Cortés i la direcció tècnica està a càrrec de Vicente Gómez. L'any 1983 es crea la secció de bàsquet del Centre Cultural El Social i al llarg de la seva història han tingut equips de bàsquet femení de les categories infantil, cadet, juvenil i sènior. La pista poliesportiva, en la que fan els entrenaments i partits de competició, es va inaugurar l'any 1957. Actualment, el Centre Cultural El Social compta amb 2 equips femenins i una escola de bàsquet i està presidit per Felip Alosegui i la direcció tècnica està a càrrec de Núria Moliner. Joventut Esportiva Terrassa. El club és fundat el dia 22 de juny del 1994 i va comptar amb un total de 3 equips femenins. Des de l'any 2001 el club organitza el torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení amb la participació d'equips femenins dels clubs més importants del bàsquet estatal. Enguany la GET compta amb 13 equips femenins i una escola de bàsquet i continua organitzant el torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení. La seva presidenta, Joana Gómez, i la direcció tècnica està a càrrec de Jordi Justribó. Club Deportivo Camparellada. El club és fundat l'any 1998. L'any 2000 es fusiona amb el Club Deportivo Camparellada i l'any 2011 passa a estar gestionat per l'Associació de Veïns de Camparellada. Enguany el Club Deportiu Camparellada compta amb 6 equips, el seu president és Francisco Rosa i la direcció tècnica està a càrrec de Toni Ros. Sémoles Espona. Aquest és un equip que es va crear l'any 1960, patrocinat per aquesta marca comercial. Va ser un equip masculí molt potent que va jugar a la primera divisió nacional. La temporada 1963-64 es va fusionar amb l'equip Sagrada Família. Club Agut. La temporada 1963-64 es forma dins de l'empresa Agut un equip de bàsquet presidit per Joan Cortés i entrenat per Ramon Batalla, el qual jugava els seus partits a la pista dels pisos de l'Agut. L'any 1967 es crea un equip de categoria femenina i l'any 1981 l'empresa decideix prescindir de les seccions esportives. Club Èpic. El club és fundat l'any 1947 amb el nom de Colla Tabola i el seu primer partit de bàsquet el juga l'any 1949. L'any 1968 passa a disposar d'instal·lacions pròpies a Can Solà del Pla. El 84 es fusionen el Casino del Comerç i l'Èpic i el club es dirà Èpic Casino del Comerç. Al llarg d'aquests anys, altres equips i clubs han format part de la història del bàsquet a la nostra ciutat, com l'Atlètic Terrassa, secció de bàsquet i el Bàsquet Club Bonaire. Des de la primera edició dels Jocs Esportius Escolars de Terrassa, l'any 1957, el bàsquet forma part del seu programa d'activitats. No podria ser d'altra manera tenint en compte que el seu origen i aparició està estretament vinculat al món escolar i a hores d'ara el bàsquet és l'esport més practicat a les escoles. Al curs 1962-63 es va incorporar la pràctica del minibàsquet per a les categories més joves, Benjamí i Alaví, i l'any 1980 i 1987 el bàsquet per a les categories cadet i juvenil respectivament. Actualment, en les competicions dels Jocs Esportius Escolars, organitzades pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, hi participen més de 200 equips masculins i femenins entre les categories Benjamí, Alaví, infantil, cadet i juvenil. Des de fa uns anys, el Consell Esportiu organitza anualment una lliga de bàsquet de veterans en la qual actualment hi participen un total de 34 equips de categoria masculina.